No és una festa a l'aire lliure ni són turistes que contemplen el paisatge. Aquestes persones són els participants en el curs avançat de fotografia de paisatges, impartit entre el 28 de febrer i el 8 de març. El curs estava adreçat a persones amb coneixements fotogràfics que volguessin aprofundir en les tècniques avançades de la fotografia de paisatge. Marcos Molina i Miquel Àngel Dora, els professors del curs, havien impartit les classes teòriques hores abans a Manacor. Miquel Àngel Dora parlà a una de les sessions de la importància de la composició per obtenir unes bones fotos. En tema de composició, en tema de decidir què és el que jo vull exactament que surti dins l'imatge que jo vull obtenir, no hi ha criteri que valgui més que el propi fotògraf. I a cada lloc i en cada moment és cada un de nosaltres qui decideix què vol seleccionar d'aquell paisatge que tenim. Les línies de la imatge i la correcta ubicació del centre d'interès són qüestions fonamentals en aquest tipus de fotografia. És convenient sempre situar el punt d'interès en un d'aquests quatre costats. Aquell arbre que abans he pintat hauria estat aquí, aquí, aquí o aquí. Mai en el centre. Marcos Molina ens va parlar, entre d'altres coses, dels 4 elements del paisatge que podem trobar a Mallorca: l'aigua, l'aire, la vegetació i el foc. La part més important del curs es desenvolupà a les sortides, on els participants varen posar en pràctica els conceptes teòrics fotografiant diferents ambients i diverses hores del dia. Per fer una bona foto s'han de tenir moltes coses en compte. L'equip a utilitzar, les condicions de llum, però també és fonamental trobar el punt adequat des d'on captar la imatge. Els bons fotògrafs no s'han de conformar amb els miradors marcats al mapa ni amb les voreres de les carreteres. Una vegada es localitza el lloc adequat, ja es poden començar a fer fotos, sempre amb l'ajuda dels professors que donen consells als participants i proposen una sèrie d'exercicis. Però després vos faria la proposta d'intentar fer una imatge on tinguéssiu un primer pla i tot el fons enfocat. Jo, per exemple, aquí tenc un romaní. Un dels moments més esperats pels fotògrafs del paisatge és la posta de sol, el moment en el qual es crea una atmósfera mágica. En este momento pues me dedico a calcular exactamente por dónde se va a poner el sol, para lo cual me hago valer de un transportador cuyo centro coloco donde estamos, la cima del Puig, mejor dicho la atalaya del Bercuch. En el centro lo alineamos con los meridianos y acto seguido consultamos a qué azimut se pone hoy, día 1 de marzo, el sol, a 262 grados, ¿correcto? Con esta información trazamos una línea imaginaria entre el punto donde nos situamos actualmente, la atalaya del Bercuch, y movemos la línea haciéndola coincidir con 262 grados. ¿Esto qué información práctica nos da a efectos de hacer la foto? Pues si seguimos la línea veremos que el sol se situará detrás del Puig de Cornavaques, que es aquella sierra que aparece ahí enfrente que todo el mundo está fotografiando. Nos ayuda a localizar el punto exacto donde el sol se va a poner, más que nada para estar prevenidos. Aunque ya es evidente a estas alturas dónde se va a poner, lo ideal es llevar a cabo esta práctica en casa, cómodamente, para saber antes de salir si va a valer la pena la fotografía o no. En este caso es obvio que sí, tal vez en verano no, porque obviamente como el sol se va a poner sobre encima del mar, ya no va a haber un primer plano de montaña como lo hay ahora.
L'afició a la fotografia a vegades també comporta algun sacrifici. Per retratar la sortida de sol des d'un bon punt cal fer una bona de matinada. Podríem fer una fila de davant en el trípode baix i una fila darrere en el trípode alt. De manera que el 25 més o menys com podem tenir... Perquè es pot posar 10 a davant. Si qualcú no sap què ha de fer, que demani, Deixeu vora de sol, que ara ja teniu un sol massa potent, i mireu cap enrere. I veureu un altre espectacle. Què de nou? Què de nou? Si vols un mantellí, un diafragma i mig. Què tal? Tot bé? Les mans. Això normalment és un contrallum molt forçat. Jo el que faig normalment, si volgués treure aquest trípode, aquí tiri un copet de flaix. Ara aquí teniu un contrallums. Amb aquesta boireta, aquests arbres aquí davant, aquest color de la boira, que s'ha d'aprofitar. S'ha d'aprofitar. A més, ara teniu el sol just darrere aquest nigú que vos fa de filtre degradat. Aquí sí que vos convé compensar bé amb un diafragma més, perquè fa totes les llums. Vinga, jo vaig dir el que jo faig. Diafragma buit, no he tocat. Jo estic fent feina sense autofocus, perquè l'autofocus dins la boira se perd, i estic enfocant a manual. Tenc un diafragma i mig de compensació, de sobreexposició. Mireu això, mireu això. Oh! Quina passada, Quina passada. Brutal, això, La fotografia de paisatge és una de les especialitats de la fotografia de natura més assequibles pel públic i pels aficionats de fotografia en general. La dificultat més gran que tenim a l'hora de realitzar fotografia de natura a Mallorca és l'enorme pressió humana que ens trobem. Edificacions, estels elèctriques, carreteres, vehicles... Tot això dificulta moltíssim poder trobar un paisatge realment natural a les nostres illes. A nivell de materials, a l'hora d'abordar la fotografia de paisatges, necessitaríem essencialment una càmera fotogràfica, avui en dia millor si és una càmera fotogràfica digital, una òptica que pot ser des d'un gran angular fins a un tele curt i, sobretot, també un trípode, un bon trípode. En aquest material bàsic hi podem afegir alguns filtres, com el filtre polaritzador, el filtre de densitat neutra o el filtre de gradat neutre, un cable disparador i recanvis de bateries, de targetes, per poder fer tranquil·lament moltes imatges durant un sol dia. Les sortides de camp serveixen també per aprendre a utilitzar adequadament una sèrie d'accessoris imprescindibles per a aquest tipus de fotografia, com poden ser els filtres i els diferents objectius. El filtre polaritzador és un filtre que permet oscurir el cel i eliminar els reflexes que hi pugui haver dins del món natural, essencialment brillantors de vegetació. Aquesta és la funció bàsica. També ens permet minvar amb un o dos diafragmes la quantitat de llum que entra dins la nostra càmera. El filtre degradat neutre és un filtre que s'utilitza bàsicament per minvar els contrastos excessius que hi pugui haver en una determinada escena. De manera que un cel molt brillant pugui quedar mínimament compensat en relació a una zona de terra molt més fosca.
Com sempre, s'ha de cercar la perspectiva adequada per trobar l'angle desitjat i poder fer una bona composició dels elements d'aquest paisatge. Les sessions pràctiques encara no finalitzen aquí. Per acabar el curs, anem a cercar un paisatge d'aigua, aquesta vegada a la Cala de Deià. Un altre moment màgic, ara amb la Mà i les Roques com a protagonistes principals. El fotógrafo de paisaje generalmente trabaja en las horas extremas del día, por la mañana, por la tarde, dado que la luz es mucho más interesante. La calidez de la luz, por ejemplo, al atardecer no tiene nada que ver con la luz del mediodía. Luego también una cosa muy interesante que tenemos que tener en cuenta es la meteorología, como he dicho. Estamos aquí ahora en este momento en la costa de Deià, después de un temporal de tramontana. Vemos que todavía el mar está agitado. Hace 2 días esto era un espectáculo maravilloso, con 1000 oportunidades para hacer fotografías dramáticas, contrastes de luz, movimiento, dinamismo. Pero todo esto tiene que preverse un poco de antemano. La fotografía de paisaje puede llegar a ser muy sacrificada, pero precisamente por eso es muy gratificante. La inversión de varias horas para luego obtener una sola fotografía que nos compensa. Solo por eso ya vale la pena. Yo tengo 2 lemas que siempre me gusta decir. El primero sería que el paisaje tiene sus reglas, hay que conocerlas, hay que respetarlas y sobre todo hay que saber aprovecharlas. Yo digo que el paisaje no espera al fotógrafo, es el fotógrafo que espera el paisaje siempre. Y yo también diría, como en esta sociedad en que vivimos, que nadie tiene tiempo para nada, si uno no concede tiempo a cualquier actividad, pero en especial en la fotografía de paisaje, que se requiere mucha paciencia, lo que sugeriría es concederle mucho tiempo, ¿no? Tengo una frase de 3 palabras que es la siguiente, es salir, salir y salir. Para conseguir buenas fotos de paisaje requieren dedicación, perseverancia y entusiasmo, ¿no? Y amor por la naturaleza, mucho amor por la naturaleza. Recorda, per fer unes bones fotos no basten els coneixements tècnics, és important fer una bona composició. Trobar el lloc i la perspectiva adequada són també fonamentals. El fotògraf de paisatge ha de conèixer bé el territori per trobar els millors llocs i els moments del dia òptims. Existeix una associació de fotògrafs de natura de les illes, la FONIP.